Notícia, amb tota la cautela que sempre tenen les notícies relacionades amb el camp de la ciència i de la salut, sobretot perquè la gent que està pendent dels avenços, doncs aquestes coses poden generar unes esperances que després triguen una mica més, però vaja, em sembla que la notícia s'ho mereix. S'ha descobert un tractament contra el càncer que bloqueja les cèl·lules mare dels tumors. És un avanç molt esperançador, és una teràpia molt selectiva que permet atacar les cèl·lules canceroses i no danyar les cèl·lules sanes. És una aproximació innovadora en el tractament dels tumors cancerosos i tot i que encara, com dèiem, sempre hi ha camí per recórrer entre que ho expliquem i que arriba a tothom, s'ha aprovat amb èxit amb alguns pacients. Aquesta investigació també s'ha liderat des de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. La Cristina Macias, amb un equip del programa, hi hem anat aquest matí, juntament per la possibilitat de parlar, Cristina, amb l'Eduard Batlle, que és l'investigador i un dels responsables de desenvolupar aquesta nova manera, com dèiem, esperançadora d'atacar el càncer. Exacte, Lídia. I mira, comencem ensenyant-te, mira, això, que és aquest potet. És l'MCLA 158. Direu, què és? Doncs és l'anticòs escollit, el que ha funcionat entre més de 500 provats per atacar les cèl·lules mare del càncer. Per tant, aquest és el descobriment que tu deies, esperançador, prometedor per atacar el càncer, una nova manera d'abordar-lo. I aquí tenim l'Eduard Batlle. A veure, Eduard, primer, felicitats, enhorabona. Gràcies. Escolta'm, aquest funciona per atacar de moment, les cèl·lules mare del càncer. Ara què? Què ens queda? Doncs ara hi ha un assaig clínic en fase 1, en el qual s'estan reclutant pacients a diversos llocs del món i en els propers mesos s'alliberaran les dades d'aquest assaig clínic i estem esperançats que els resultats siguin positius. Sabeu que hi va sortir a la premsa, hi ha unes dades preliminars publicades a l'octubre de l'any passat que mostren que hi ha un grup de pacients encara petit, 7 pacients amb tumors de cap i coll, que han mostrat respostes a l'anticòs, inclòs una resposta completa, vol dir que la persona en aquell moment estava curada de la malaltia, i per tant això ens fa ser positius, cautelosos però positius. Expliquem una mica com funciona. El que heu descobert és aquest anticòs que podria atacar les cèl·lules mare del càncer, dels tumors, que són minoritàries i difícils, no? Sí, aquesta és una població petita, habitualment, dintre dels tumors, però que tenen un paper molt important perquè són les cèl·lules que regeneren el tumor, que són les responsables de la resposta a la teràpia i, a més, són les cèl·lules que disseminen la malaltia dintre del nostre cos i, per tant, són responsables de les metàstasis. I és una població, com us deia, poc freqüent, petita, i, per tant, és difícil. Tot el que és rar és difícil de trobar i difícil d'investigar. A més, heu vist la manera d'atacar aquestes cèl·lules mare del càncer sense perjudicar les dels teixits sans. Sí, aquesta era una premissa que teníem. Les cèl·lules mare del càncer s'assemblen a les cèl·lules mare normals que habitualment regeneren els nostres teixits i, per tant, quan pensem en dissenyar una teràpia contra les cèl·lules mare del càncer és molt important que aquesta teràpia no actuï sobre les cèl·lules mare normals perquè afectaríem els nostres teixits. I aquest anticòs ho fa, és específic, les nostres dades mostren que és específic contra les cèl·lules mare del càncer, però no afecta a les cèl·lules mare normals. A finals d'any tindreu més resultats d'aquest assaig provat en pacients? A finals d'any, la companyia, aquesta és una col·laboració amb una companyia biotecnològica dels Països Baixos, alliberarà les dades o acabarà de recollir les dades d'aquest assaig clínic i sabrem si es confirma o no es confirma l'efectivitat d'aquest anticòs en pacients. Serviria per tot tipus de tumors? Bé, l'evidència que presentem a l'estudi és que l'anticòs funciona bé en models preclínics de càncer de colon, càncer gàstric, d'estómac, càncer d'esòfag i també tumors de cap i coll. Són tumors de la boca, de la laringe. És possible, hi ha algunes dades que suggereixen que podria funcionar amb altres tipus de tumor, però ara mateix aquests 4 tumors, que són molt prevalents, són les dianes contra les quals s'està testant aquest anticòs. I si som optimistes i els resultats són bons, els que tindrem a finals d'any, això voldria dir que tindríem nous fàrmacs aviat? Bé, depèn dels resultats. És a dir, us dic que són positius, però també podria ser que a final de l'assaig clínic ens adonéssim que no eren tan bons com inicialment vam veure. Però si es confirmessin, depenent de la potència d'aquesta acció terapèutica, podria ser que el fàrmac es pogués accelerar la seva aprovació o que requerís
més assajos clínics addicionals per tastar la seva eficàcia. Aquest és el recorregut habitual de qualsevol medicina. Eduard, ja fa 15 anys que esteu amb cèl·lules mare. S'han resistit? Han costat? Sí, vaja, ha estat una investigació difícil. Aquestes dades nosaltres hi hem contribuït molt, però també hi ha hagut altres grups al món que han investigat aquest concepte de les cèl·lules mare del càncer. I ha estat una investigació llarga i difícil. Vaja, és rar ser capaç de portar tota aquesta investigació des del descobriment inicial fins als pacients, fins al tractament. I estem molt contents, molt feliços. Ja per acabar, aquests pacients amb qui s'està fent aquest assaig són de Catalunya, són de tot el món? Són pacients de tot el món. Hi ha una part de l'assaig clínic que s'està dut a terme al Vall d'Hebron, amb el grup del Josep Tabernero, però hi ha pacients reclutats a diversos hospitals arreu del món. És un assaig clínic internacional. Per tant, Lídia, no sé si ha quedat tot aclarit. De moment, això, notícia esperançadora, prometedora, que pinta bé. No, aclaridíssim fins on podem aclarir, i contents i felicitant, per tant, els responsables que han col·laborat en aquesta investigació. Com dèiem, amb tota la cautela, perquè quan estem parlant de càncer hi ha moltíssima gent pendent de tractaments. Entre els anuncis i l'aplicació passa un cert temps, i veig el doctor que assenteix amb el cap, vull dir que val la pena fer aquest matís, no? Sí, hem de ser molt curosos amb aquestes dades. Hi ha molts pacients malalts, estan patint la malaltia. Les dades són molt preliminars, són positives perquè són en pacients, ja no és un estudi bàsic o preclínic, sinó que s'ha demostrat eficàcia en pacients, però encara podria passar moltes coses. Podria passar que l'anticòs no funcionés, podria passar que alguns d'aquests pacients que han respost després recaiguin a la malaltia, etc. Encara hi ha molt camp per córrer, efectivament. Doncs, doctor Valle, gràcies per atendre'ns aquest matí. Gràcies també a Cristina, pròpiament des del laboratori, des d'on s'ha treballat en part per aquest avenç científic. Gràcies i bon dia. De fet, els 2 últims anys ens hem passat parlant de ciència i Covid, i d'investigació. I és veritat que, i t'ho deien els investigadors, per la resta d'investigacions, els recursos costava que arribessin, perquè era tothom centrat en una cosa que ens afectava, òbviament, a tots, però malalties n'hi ha més, i quan una d'aquestes pot donar una notícia com aquesta, val la pena celebrar-ho. Sí, a més és molt important, en aquest cas és importantíssim, malgrat totes les cauteles, perquè és el que tu has dit, encara falta molt temps i molt procés perquè arribi als malalts, però està molt bé perquè s'ha afinat molt amb els tractaments de càncer, però no deixen de ser sempre els mateixos. La quimioteràpia, que s'endú per davant no només les cèl·lules canceroses, sinó també les cèl·lules vives, i per tant són tractaments que són molt agressius pels pacients. Aconseguir un tractament que només incideixi en les cèl·lules que ha d'incidir i que permeti que la resta del cos es mantingui més o menys bé i en bon estat de salut és molt esperançador. Tenim un munt de temes sobre la taula. Deixem-me començar per una cosa que sembla una mica una coreografia, no? No pot haver estat casualitat que avui el Consell de Ministres aprovi un reial decret per reformar l'estructura i el funcionament de la Casa del Rei amb l'objectiu de reforçar la seva transparència